principals associacions de jutges i de fiscals han comunicat formalment al Consell General del Poder Judicial, al Ministeri de Justícia i a l'Autoritat Laboral de la Comunitat de Madrid la convocatòria d'una vaga pel proper 22 de maig, així com aturades parcials pels dies 19 i 26 d'abril i 3 i 10 de maig. Les associacions judicials reclamen un augment de la independència judicial, la modernització de l'administració de justícia i les condicions professionals dels membres de la carrera judicial, mentre que les associacions de fiscals demanen, entre altres mesures, la paralització de la implantació de la justícia digital, l'atribució a la Fiscalia General de l'Estat de la formació dels fiscals i la independència del Ministeri Fiscal, així com la seva autonomia pressupostària. Aquestes mobilitzacions es sumen a les que es van anunciar el passat 5 d'abril, dia en el que van arrencar les mobilitzacions davant de les seus judicials de tot Espanya, en les que es van llegir les reivindicacions dels jutges i fiscals per a l'administració de justícia, recollides en un comunicat anomenat 14 propostes per a la millora de la justícia. L'últim estudi del Fòrum Econòmic Mundial sobre la independència del sistema judicial va situar l'estat espanyol a la posició 58 dels 137 països analitzats. Amb un índex del 4,2%, Espanya s'ha situat per sota de Kènia, Xina, l'Aràbia Saudita, Malta o Egipte, i 2 punts per sota de països com Canadà i Luxemburg. El Fòrum Econòmic Mundial va qualificar la independència del sistema judicial d'Alemanya amb un 5,5, el de França amb un 5,3 i Portugal amb un 4,9. El ministre de Justícia, Rafael Català, assegura que els espanyols poden estar tranquils i satisfets de que en aquest país existeixi una justícia professional i independent, que cada dia fa el seu treball, i afegeix que qui ha pretès posar-se al marge de la llei i ha pretès incomplir les sentències del Tribunal Constitucional o de la justícia ordinària sap que té enfrontada a tota la força de la democràcia i del dret, que acaba sempre garantint la igualtat de tots els espanyols. Cadasqual va a la seva y cada cual fa lo seu y no n'hi ha. No, de ninguna manera, además se ve a la legua que mandan los que gobiernan. Ni ara ni abans. El poder és el poder i el poder té la supremacia de dir cap a on tenen d'anar els jutges. Llavors, independència ni ara ni mai. A més, mentre el govern dicti quins són els fiscals que ha d'haver-hi, si la fiscalía ya está polititzada del tot. Ha visto ya, vamos, y hay pruebas de que algunos jueces están un poco manipulados por el PP sobre todo, que no tienen libertad y los que han intentado hacer tu trabajo la han apartado de los casos. Es triste, pero es la verdad, es lo que hay. Esto es Espanya. Són els mateixos els que ho fan de trencar Espanya, el mateix govern espanyol. Si fossin intel·ligents, no passaria això. No hay nada contra eso, contra las injusticias. Eso es lo que nos preguntamos la mayoría. Jo crec que s'hauria de prendre una mesura, però bastant contundent. Em fa l'efecte que tindria que ser. Jo crec que sí. Farem a veure si per algun lloc ja la fan. Ells es pensen que nosaltres els catalans no els volem, no és això. Nosaltres estem en contra del govern espanyol, el que estan fent. Però, en canvi, què fan? No res. Encara ens maltracten, molts d'ells, no tothom. I bueno, ara els hi passa a nosaltres, però segurament que després els hi passarà a ells. Què passarà llavors? Si és veritat que els jutges són independents, ho veurem amb el cas de la Gürtel, ho veurem amb tota la corrupció que té el PP i veurem aviam si realment és la independència que ells diuen que tenen. Jo continuo pensant que no, llavors que algú ens ho expliqui. Hi ha casos que són molt més grans. I tens el cas del Sandro Rosell, que no ha fet res aquí a Espanya, però si ha fet alguna cosa, ho ha fet a l'estranger, i ja porta 8 o 9 mesos a la presó, i tens el rato per televisió i fa el que li dóna la gana, vull dir, aviam, no s'entén, i aquest sí que ha fotut els calés d'aquí, nostres, vale? En canvi l'altre si ho ha fet al Brasil, però resulta que el capatàs de Brasil és innocent, llavors no s'entenen, aquestes coses no s'entenen. Jo crec que a més aquí a Catalunya ens tenen fitxats. Debería de asegurarse de que cada cosa fuera por su lado.
El problema es que como les afecta a los políticos siempre van a apostar a que no. Es como cuando le está acusando y ellos mismos dicen no, pero todo el mundo sabe que sí y hay pruebas. Entonces deberías de separar. Los jueces deberían hacer su trabajo, sin importar quién sea, da igual que sea rey, político, gente, y los políticos que se dediquen a lo suyo. Pero vamos, eso no va a pasar en años.